Radosevic no y entra Rabot, Sara recupera Tomasevic, sin Rabot, Alcara Mandreu, atención que allá Alcara y a Sarau, a intervenir Nicola Musa, la sobra que se escalfa, Bezin Andreu y Tomasevic, y a los árbitros que no saben café. Vaja, per un moment això ha semblat un sarau de l'NBA. Només hagués faltat per aquí Charles Barkley o Dennis Rodman repartint galetes. Aquesta ha estat l'acció. Tomasevic que empeny Andreu, li dona aquest cop. Andreu li puma aquesta empenta, intervé Xubrilo, vegin la clau que li fa de lluita lliure, de catch. Mustaf a Xubrilo. I aviam què és el que xiulen els àrbitres. La cinquena creiem que de Nicola ha estat. De l'onze. De l'onze del Barça que és Nicola. I després pot haver-hi una falta doble entre Andreu i Tomasevic, però em sembla que això ja no passarà. Doncs Mustaf i Drobnyet exclosos. Drobnyet i Mustaf, aquí els veuen, camí del vestidor. I ara llançarà dos tirs lliures Tomasevic, quedant 21 segons i 4 dècimes. Amb el partit empatat a 84. Vaja, per si no tenia prou ingredients aquest partit, l'hem acabat, l'han acabat, millor dit, de salpebrar Andreu i Tomasevic. Imagina, fes com tancara. Però vaja, és que no hi havia ni un centímetre de distància entre tots dos quan s'han posat cara a cara. I aquí és quan comencen els incidents. Li donen un cop Andreu, intervé Mustaf. Aquí. Ara el cop de Xubrilo, que és el que hauria d'haver anat cap al bastidor. Cop l'agafa pel coll Mustaf. I aviam a Drobnyet, intervé immediatament Marcelo Nicola com un valent.